A mi la fe és el que més sentit m'ha donat a la vida. Des que vaig descobrir que tenia fe, gràcies a Déu, m'ha canviat tot, tot, tot vol dir tot. Des del per què llevar-me cada matí o com afrontar una dificultat o la grandesa de sentir-me estimada per Déu. I tot això m'ha donat la fe. És que és com els rellotges de sorra, no? Que sense fe no som res, jo em sento així. Ai, els rellotges de llum, de sol. Sense fe no sóc res, jo sóc això, com un rellotge de sol. A mi la fe m'ajuda a tirar endavant cada dia. Gràcies a ella doncs, no em desanimo, ni al contrari, intento estar alegre perquè no és per menys. Tenim fe, ja ho tenim tot. I no sé, la fe és el que m'agradaria que pogués tenir tota la persona. Perquè a mi m'ha ajudat tant a ser feliç, m'ajuda a ser molt feliç la fe. Realment me n'adono que la felicitat ve de Déu i que no hi ha res d'aquest món que em pugui donar felicitat si no és Déu. I a partir de Déu també veus la família que t'ha donat, veus els amics que tens, i que és un regal molt gran. Inclús el més pobre pot tenir aquest regal. I és impressionant. Per això són tan feliços els pobres també, perquè ells tenen a Déu més a prop que ningú. I per això són feliços, també penso. La cara d'un pobre de l'Àfrica no és mai trista, a no ser que estigui molt moribund pobre. I crec que aquesta alegria la dona Déu, perquè està a l'abast de tothom. I ell no nega mai la fe a ningú. Si algú no la té, doncs que la demani, perquè val la pena.